L'exrector de Can Picafort, Pere Barceló, ha comparegut avui de matí als jutjats d'Inca. Li han comunicat que serà processat per presumpta agressió sexual i abús sexual a una menor. Es podria enfrontar una pena de 25 anys de presó. Anem en directe als jutjats d'Inca i a la nostra companya Neus Alvis. Neus, bon dia. Què diu Pere Barceló? Bon dia, Xavi. Pere Barceló nega els fets. De fet, avui de matí li ha dit a la jutgessa que no accepta, que no està d'acord amb aquest escrit de processament i s'ha ratificat en tot el que va declarar en aquests mateixos jutjats ara fa 2 anys. Pel seu missè, pel seu advocat, tot plegat és un muntatge. Diu que tenen proves suficients per poder demostrar que el seu client ha estat víctima, ha dit textualment, ha estat víctima d'una confabulació. Ell no ha volgut fer declaracions, sigui com sigui, tot i aquestes al·legacions, el cas continua endavant i Pere Barceló, com dèieu, es podria enfrontar a una petició de pena de 25 anys de presó i una fiança de responsabilitat civil de 100.000 euros per danys morals. Ell, com dèiem, no ha volgut fer declaracions, no ha parlat amb els periodistes, si ho ha fet el seu advocat, Toni Beltran, parla de caixa de bruixes, de caça de bruixes, ho ha dit també textualment, i quan li han demanat pels altres capellans denunciats, ha anat fins i tot molt més enllà. Tenim proves suficients per poder desmuntar aquesta confabulació que se'm va fer contra el meu client. Evidentment, ara, després que el meu client ha vengut, ha sortit molta gent. Nosaltres qui m'ho dona a entendre? Això m'ho dona a entendre que aquí ara està com una caça de brujas. I a més ara ja veig que l'Iglesi ja no va tant contra nosaltres. Ara ja diu que se tiene que provar. Les catequesis hauran de ser un poc més controlades, en el sentit que seran unes catequesis que no seran com antes. Ara ja que no podrà dir-li un al·lot, escolta, ni podrà fer-li un joquet ni li podrà fer res, perquè automàticament li podrà la denúncia. Perquè jo crec personalment que ara en sortiran com a bolets. La defensa de Pere Barceló pensa que les altres 3 denúncies que s'han presentat en les darreres setmanes per presumptes abusos contra altres capellans beneficien el seu client. L'acusació de l'exrector de Can Picafort, però, no ho veu igual. Están saliendo muchos casos, la Iglesia ya se está protegiendo, aunque habla de que ahí tiene que haber un cero tolerancia. Pero bueno, ya hay determinados curas que se están poniendo a la defensiva y bueno, en cierto modo es lógico lo que está pasando, porque ahora, pero vamos, tampoco lo veo muy lógico todo lo que está saliendo porque da una sensación terrible. L'acusació es planteja demanar 25 anys de presó per Pere Barceló per un delicte continuat d'agressió sexual i un delicte d'abús. També ha sol·licitat una fiança de responsabilitat civil de 100.000 euros que haurà d'assumir de manera subsidiària el bisbat de Mallorca si Barceló no pot. Uns doblers per compensar els danys morals que ha patit la víctima en cas de ser condemnat. Espera que se haga sentencia, nada más. Y que alguien pague con lo que se ha hecho con ella, nada más. Pere Barceló va ser expulsat del sacerdoci ara fa 2 anys després que un tribunal eclesiàstic el condemnés per abús sexual. Ell va recórrer la sentència a Roma que encara s'ha de pronunciar.